Hola, el tema d'aquest tutorial és com gestionar els grups separats dins d'un mateix curs Moodle. Primer de tot us presento Ariana i Armin. Tots dos estan estudiant català a l'Escola Oficial d'Idiomes de Drassanes i estan fent el curs monogràfic sobre frases fetes i refranys en català. Tots dos tenen la mateixa professora, però Ariana assisteix a les classes del curs els dilluns i dimecres al matí, mentre que Armin segueix la modalitat semipresencial els dijous a la tarda. La seva professora Clara ha optat per crear només un curs Moodle amb dos grups diferents per als dos cursos que imparteix. Clara no es vol complicar la vida i el fet de tenir un curs Moodle pels dos grups simplifica molt la seva feina, ja que tindrà tota la seva disposició dins d'un curs i podrà duplicar amb facilitat els recursos i les activitats dissenyades. D'aquesta manera, evita la necessitat de duplicar esforços en la creació i edició del seu curs Moodle. Clara té clar que crear grups separats dins del seu mateix curs monogràfic sobre frases fetes i refranys en català li permet amb molta facilitat proporcionar informació, activitats i recursos adaptats a les necessitats i dinàmica de cada grup. Mitjançant l'ús de l'opció de restricció d'accés, que es troba dins dels paràmetres de cada activitat o recurs, podrà assignar-los als diferents grups amb només un clic. A continuació, veurem com gestionar els grups dins el mateix curs Moodle i com organitzar les activitats i recursos pels diferents grups. En la creació de grups separats dins un mateix curs Moodle hi ha diversos aspectes que cal tenir en compte. En primer lloc, és important considerar com transmetre la informació de manera separada a cada grup. Les informacions específiques per a cada grup es poden transmetre a través dels fòrums, de pàgines informatives o de links amb informacions al bloc lateral de la dreta del Moodle. Aquí estem situats dins de la meva sessió de la plataforma de l'Escola Oficial de Drassanes i anirem a aquest curs sobre frases fetes i refranys en català. Jo estic ara amb el perfil de professora editora dins d'aquest curs. Com vegeu, tenim el curs sobre frases fetes i refranys en català i està organitzat per unitats. Tenim 8 unitats i, com sempre, aquí en primer lloc les informacions i links interessants sobre el curs. Si cliquem aquí a informacions, anirem directament a la unitat d'informacions. I com podeu veure, tenim dos fòrums, els anuncis del grup A i els anuncis del grup B. El professor editor pot veure sempre tots dos alhora. Si Clara i Armin entressin dins del Moodle, Armin, que està al grup A, veuria tan sols les informacions del grup A, i Ariana, la del grup B. Clicant aquí, veuria la benvinguda, més informacions del grup A. Vale? Les informacions es poden transmetre amb fòrums o també aquí podem crear informacions específiques pel grup A i linkar-los a un document de Google Doc o del grup B. Aquí es pot crear un document al Google Drive, un document concret pel grup A, amb el que es va fent durant les sessions presencials i les tasques que tenen per fer a casa. I, com veieu, està separat dins el mateix Moodle, però aquí podem configurar que tan sols la gent del grup A tinguin accés a aquesta informació
i els alumnes del grup B que tinguin accés a aquesta. Ara bé, ara es tracta de veure com podem crear aquesta diferenciació. Anem al mode d'edició. Dins del mode d'edició podem configurar els paràmetres d'aquest fòrum. Cliquem aquí, editar paràmetres. I a paràmetres tenim aquí un ítem que posa restriccions d'accés. Clicant a restriccions d'accés, com que ja tenim configurat aquest curs amb grups separats, ens surt sempre l'opció de triar. Qualsevol grup pot tenir accés a aquesta informació o aquí jo he posat el grup A. Amb un clic, grup A o grup B ja queda configurat. Si cliquem a grup A, tan sols els alumnes que estan apuntats al grup A tindran accés a aquest fòrum d'informacions. Per tant, sempre a paràmetres, restriccions d'accés, hi ha l'opció de clicar i seleccionar el grup que ens interessa. El segon punt important és com explicar la teoria a cada grup. La teoria es pot explicar a través de pàgines, amb documents incrustats, amb àudios, vídeos, amb el format llibre, etc. També tenim les tasques interactives. És el tercer aspecte a considerar. I aquestes tasques interactives poden ser qüestionaris, Padlets, activitats H5P, etc. Les tasques interactives en format de qüestionaris o Padlets, etc. i altres semblants es poden duplicar amb facilitat i assignar-les a cada grup dins els paràmetres de l'activitat corresponent. Cliquem a paràmetres, restriccions d'accés i dins de les restriccions d'accés es pot configurar i determinar fàcilment quin grup té accés a la tasca corresponent. El quart aspecte a abordar és com establir i consultar les qualificacions de cada grup. Ara veurem què surt per separat. Bé, ja tornem a estar situats dins aquest curs sobre frases fetes i refranys en català i anirem a la unitat 1. Cliquem a la unitat 1 i se'ns obre la unitat 1 sobre el tema frase feta o refrany. I aquí tenim una pàgina amb informació sobre aquest tema. Tenim una pàgina pel grup A i una altra pel grup B. Els alumnes del grup A, quan obrin el curs Moodle, veuran aquesta informació per ells. Clicant aquí, podran veure, podem aquí incrustar un vídeo, podem incrustar un àudio, podem incrustar un PDF, podem escriure notes, podem posar un link d'URL, una imatge, un link compatible o incrustar un exercici de Wordwall, etc. Les pàgines, les edicions de les pàgines són una meravella per poder presentar totes les explicacions i la teoria. També podem tenir aquí els qüestionaris. Si clico aquí, és un qüestionari sobre frases feta o refrany. L'alumne A ja pot fer aquest qüestionari. Aquí estan les indicacions del qüestionari i ha d'arrossegar. Són explicacions, definicions sobre què és una frase feta, què és un refrany. Poden arrossegar les paraules, comprovar el moment si és correcte o no i poden mirar el tauler de navegació si ho han fet tot bé. Aquest és un qüestionari molt curt, acaba l'intent i ho poden enviar. Aquest és el qüestionari del grup. Perdó, estàvem aquí. Vale. Del grup A. El grup B té el mateix qüestionari, exactament el mateix, però es pot obrir amb una altra data. Si anem al mode d'edició, veureu que és molt fàcil a totes les activitats i recursos
Aquí tenim aquest qüestionari i podem clicar aquí, editar paràmetres. Anem a restriccions d'accés, afegeix una restricció, posem grup, tria el grup A i des els canvis i torna al curs. Ara, aquest qüestionari sobre frases fetes i refranys en català ja queda adjudicat al grup A. Bé, jo ara vull tenir aquest qüestionari també pel grup B. Puc anar aquí, als 3 puntets, i duplicar aquest qüestionari. Ja el tenim duplicat. Baixa paràmetres, edita paràmetres. Clar, aquest qüestionari és un qüestionari molt curt. Per aquesta raó s'ha duplicat amb molta rapidesa. A vegades triga una miqueta més. Bé, aquí a restriccions de sexe poso que és pel grup B. Ja? Que és grup B. Ja està. I des els canvis i torna al curs. Ara, com vegeu, ja tenim la pàgina amb informació teòrica adjudicada a cada grup i també tenim aquests qüestionaris, uns pels grup A i grup B. També tenim un foro obert, que és un Padlet, frase feta o refrany. Si cliquem aquí, surt aquest Padlet, que aquí han d'escriure el grup A, la meva frase feta, el meu refrany, presenta un refrany i explica el seu significat. Aquí hi ha un exemple, bon vent i barca nova, i el significat. I han de posar una imatge també. Clicant aquí ja poden escriure. Accés a aquest Padlet tenen tan sols els alumnes del grup A. Vale? Estàvem aquí. Un moment. Bé, estàvem aquí dins d'aquest tema, vale? El foro obert. I el grup B té el link al seu Padlet. Després també tenim links interessants, que pot ser el mateix links, pot ser la mateixa activitat, però com que un grup té una dinàmica diferent, pot ser que un grup sigui també intensiu i que faci tot molt més ràpidament, doncs es pot tancar, aquí es posa en ocult pels estudiants, en canvi aquest el deixem obert pels alumnes del grup B. Vale? I és tan simple com clicar aquí. Doncs això serien les informacions més importants per com gestionar grups separats dins del mateix curs Moodle. Aquí podem ocultar o mostrar. Després, dins de l'edició de paràmetres, restricció d'accés, podem fer la selecció del grup i si hem creat un recurs, una activitat, la dupliquem i ja podem assignar-les a cada curs corresponent. I ens queda mirar ara com queden els participants. Com veieu, tinc aquests participants que són personatges ficticis. Armin correspon al grup A i Ariana al grup B. Una altra informació important són les qualificacions. Jo puc veure quines qualificacions ha obtingut Armin i Ariana i aquí sortiria, com que Armin pertany al grup A, sortiria la seva qualificació aquí, però la de l'Ariana sortiria aquí. Vale? I així amb tots. Això també és útil quan creem una activitat o recurs, posar davant d'aquesta activitat o recurs el grup corresponent. Ara observarem com veuen el seu curs a Moodle els estudiants Ariana i Armin. Ambdós estan matriculats, com ja hem dit, en el mateix curs, però Ariana forma part del grup extensiu de dilluns i dimecres, que és el grup B, i Armin està inscrit dins el grup semipresencial, que és el grup A. Ara entrarem amb els seus perfils i veureu com es poden veure
les activitats i tots els recursos presentats. Bé, aquí he entrat amb el perfil d'Armin i aquí està el seu curs. Si Armin clica dins d'aquest curs, veurà el següent. Aquest és el seu curs monogràfic en català sobre frases fetes i refranys. I si ell clica a la unitat d'informacions, veurà les informacions que corresponen al seu grup oberta. Com podeu veure, els anuncis del grup B posa que és no disponible, ja que no està dins del curs B. Ja? Però si ell clica al grup A, es obre tot i pot llegir les informacions. Després, si ell obre aquesta primera unitat, que és la unitat que està activa, pot veure les frases fetes, pot clicar aquí i entrar aquí i veure la informació. Pot fer el qüestionari d'aquest grup perquè està obert, ja, contesta el qüestionari, el pot fer i també té la possibilitat d'accedir, estem aquí dins aquesta unitat, accedir al Padlet. Aquí hi ha un altre training, ho té tot obert i la frase feta o refrany. Vale? Molt bé, així és com es veuria. Per tant, estan els recursos duplicats, però ell no pot entrar dins els recursos que corresponen al grup B, però sí al grup A. Ara he entrat aquí amb el perfil d'Ariana i si ella clica, veurem que ho té tot obert, les informacions, té tot obert el que correspon al grup B i, a més, a la unitat 1 disposa de tot el que correspon al grup B. Com podeu veure, té obert la teoria, els trainings i la frase feta o refrany. El foro obert per escriure al Padlet. Per tant, estan separats però junts. Separats però tot i així units en aquesta experiència educativa. Sobre el tema de com crear els grups diferents i separats dins del mateix curs Moodle, hi ha un tutorial específic. Bé, això seria la informació més important sobre com gestionar els grups separats dins d'un curs Moodle. Un salut. Adeu.